que bé, tranquils, ara hi haurà moviment. M'he mogut allà en aquella taula perquè tenia una cosa que se diu tasta. Vos conviden a tastar, a menjar, a beure, a gaudir, a disfrutar. I aquí, en aquest tàstam de pedra foguera que estigui amunt, mos trobareu una Blanca, trobareu una Emili, en Pau, tota aquesta eufòria col·lectiva, no? I jo volia aprofitar per llegir-vos aquí un poema en Emili Sánchez Rubio que se titula Nacionalitat, l'exili. 9 mesos acostuma a durar la llibertat de l'home. Després ens veiem foragitats d'aquest temps que encara no era temps i som conduïts irremeiablement als territoris on impera l'absoluta necessitat de necessitar coses.